com ho explico. Els lemes de la manifestació, no, que es poden veure per internet, a més, bueno, invitem a tothom a consultar totes les webs, després passarem al llistat de webs de les diferents coses que s'organitzen, no? Per exemple, doncs ja per internet es poden anar veient la gent que de forma col·laborativa, no, uns i altres, van posant diferents lemes, no? Però clar, són, almenys els de diumenge són lemes supervariats, no? Des de banqueros al banquillo fins a... Bueno, són lemes supervariats perquè això té un sentit i una raó, és a dir, Democràcia Real és un col·lectiu amb una voluntat de ser el més oberta, el més plural possible i intentar, com deia el company, mobilitzar a tothom, és a dir, llavors, col·lectius que treballen en diferents àmbits, però que hi ha unes idees de base comunes, no? Com deia ell, i també moltes persones que no han participat de cap col·lectiu però que senten el malestar i volen expressar-ho, no? I llavors, d'aquesta pluralitat de persones, evidentment surten una pluralitat de lemes i de crits de guerra, no? De dir, cadascú protesta per lo que li sembla més... Però bueno, sí que hi ha uns... El lema de base, no? Que és aquest que tenim aquí, dels polítics i els banquers, que em sembla que estarem tots d'acord. Jo volia, en relació a lo que... No, hi estic d'acord. Penso que els polítics n'hi ha de moltes excepcions, molt honrats i que treballen molt, i fins i tot en trobarem molt honrats a la dreta i a la guerra i en trobarem, doncs, per tant, els polítics no són tots iguals i no tots els partits fan el mateix. N'hi ha hagut una democràcia no i els que vàrem lluitar per la, contra la dictadura, hem tingut una democràcia, les coses mai són... Bueno, nosaltres pensem que el que tenim no és democràcia, és per això demanem una democràcia però, real. Però el que compta és que avui per avui, la forma en què tenim tots els ciutadans de participar en la democràticament, evidentment, també és les manifestacions, però la forma més clara i més precisa per comptar-ho democràticament és el vot. Per això és molt important, per mi, què és el que farà cada ciutadà, sabent què és el que estan plantejant ja cada... I la vale, ara, realitat... Un moment, ara parlarem de tot del tema del vot i de les eleccions. Bien. Sí que és... Bueno, acabant amb el que estava a dir, anava a dir que tot el tema que parlaves de les retallades de sanitat és molt important, evidentment en això estem tots d'acord, no hi ha possibilitat de no estar d'acord amb això, però crec que les protestes que són per una cosa tan concreta són importants i s'han de fer, però crec que el problema va més enllà, és a dir, el problema no és que ara s'hagin produït unes retallades, el problema és que hi ha tot un model de gestió al darrere que no funciona i amb el qual no estem d'acord. I es manifesta a través de les retallades, es manifesta a través de moltes coses. Llavors, la nostra protesta inclou les retallades, però va més enllà, no es queda només amb això. Un segon, que aquí també demanaven el Lluís i el Lluís, no sé qui vol parlar primer. Bueno, ara se m'ha oblidat el que iba a decir. Si voleu, de fet, digues, ara. Jo crec que sí que hi ha una cosa que, bueno, que per mi és comuna entre el 14 i el 15, que és un atac als drets bàsics, no? I com que els drets són conquestes que van portar a terme des de la ciutadania, des dels veïns, tant en temps de dictadura com després, no? I que d'alguna manera, quan des de Democràcia Real ja s'està demanant una altra forma de fer política, s'està demanant el dret a la participació política que d'alguna manera la classe política ens ha robat, no? I quan parlem de retallades estem parlant d'un atac privatitzador a uns drets bàsics com són no només la sanitat sinó també l'educació, i en aquest sentit, bueno, els drets són drets perquè són per tothom, no? I perquè si no són per tothom són privilegis, i en aquest sentit és en el que per mi hi ha un link o hi ha una connexió entre les dues protestes d'aquest cap de setmana, que tenen potser un públic diferent o uns assistents o uns participants diferents, però que al final estem parlant d'una cosa que és per tothom i que això que ha estat fruit d'unes lluites i d'unes conquestes i que ningú no ens ha regalat, i molt menys el poder polític, no? I aquí
jo crec que sí que és el punt base des del que tira endavant. Llavors, una mica... Faig una pregunta, a veure si igual casualment era el que anaves a dir, i si no, dius les dues coses. Sobretot més a la manifestació aquesta diumenge, que és, com dèieu, no, pues una suma de molt de, pues de molt malestar, de la suma de moltes coses, no? És com l'objectiu, que és aconseguir molta gent al carrer. O sigui, què voleu diumenge? O... Diumenge volem mobilitzar la gent i és un primer pas, és a dir, l'objectiu no és sortir al carrer diumenge. Vale? L'objectiu és que sortirem diumenge, sortirem més dies, farem més accions, mobilitzarem la gent, sobretot gent que sentia aquest malestar però que no sabia com expressar-lo, i els estem donem un espai on expressar-lo i on dir i on reclamar els seus drets i el seu dret a la participació en gran part, i a partir d'aquí vull dir, no s'acaba el dia 15, no es tracta de fer un gran acte de mobilització i ja està, perquè això no tindria sentit, és a dir, és el punt de partida de tot un moviment que surt fins i tot d'Espanya, és a dir, hi ha molta gent que s'està mobilitzant en simultani, perquè això, com deia, no és un problema de que ara hi ha atur o un problema de que ara hi ha retallades, és un problema que va més enllà i en el qual hi ha molta gent que ja no se'n passa el que ens volen donar. Sí, voleu... Sí, bueno, yo iba a decir lo que ahora me he acordado que tenía que decir referente a lo de la democracia, ¿no? Realmente sí, parece una democracia, ¿no? Pero, y estamos mejor que cuando se estaba con Franco en según qué cosas que... pero es una democracia, es una ilusión de democracia, porque en realidad nosotros no decidimos nada importante, ¿vale? Todas las cosas importantes relacionadas con, como estamos viendo, con sanidad, relacionadas con, por ejemplo, con el petróleo que está subiendo y nosotros tenemos que pagar menos la gasolina y no hay coches eléctricos porque no les da la gana, todo lo relacionado con... ahora vamos a sujetar la subida de los sueldos al beneficio. En realidad no decidimos nada importante. Es una democracia en la que sí puedes salir y lo que mejor puedes hacer en esta democracia es comprar. Eso es lo que sí que parece que sí que se puede hacer en esta democracia, comprar mucho, ¿no? Pero en cosas importantes que no contamos para nada. Entonces, eso es donde hay que romper realmente, que realmente se nos escuche y nosotros seamos los que tomamos las decisiones y nosotros seamos los que nos encarguemos de las cosas nuestras, ¿vale? Porque estamos ejerciendo un voto que además el voto en realidad está encarado de una forma que está hecha la ley electoral que va a parar a una forma bipartidista, ¿vale? El PP-PSOE, el PP-PSOE.